Després van venir els problemes de la menstruació. Les rampes, la diarrea, el dolor d'esquena, l'angoixa, el cansament... Només va fer que empitjorar, any rere any. Però ningú va suposar que tingués algun problema. Era el dolor de regla. Era normal, no? Bon dia, titis, bon dia, cebolletes. Gravo aquest vídeo mentre estic tancada a casa perquè tinc Covid i no em sé estar quieta i feia mesos que volia parlar d'aquest tema, així que obro un meló. Fa cosa d'un any vaig fer un vídeo parlant de la dona i la ciència. Doncs avui porto la següent part perquè allò no era ni la punta de l'iceberg. Avui parlarem de la dona i la medicina. En la primera part vaig parlar més del viatge a la feina i en aquest parlo del tracte a la salut. Per començar, la medicina ja té la visió binària i limitada d'un cos femení o masculí, deixant de banda gent que no cau en aquesta divisió. Durant anys, la medicina ha basat el seu coneixement en el cos masculí, i més concretament cis, blanc, able... I a partir d'aquí ha extrapolat el seu coneixement a la resta. És complicat trencar aquest motlle. Tot el que cau fora de l'estàndard masculí és vist com estrany. Aquest ha estat el cas durant molts anys de les dones. Hipòcrates, el pare fundador de la medicina, el qui dona nom al jurament hipocràtic, va descriure el terme úter errant. Quan l'úter, aquest animal descontrolat que viu dins nostre, com deia ell, va donant voltes pel cos de la dona provocant-li dolors i malalties. Per curar-lo cal ensumar bones olors i si no cal assegurar que l'úter estigui anclat al lloc, mantenint-lo ocupat. Com millor? Doncs recomanant que la dona es quedi embarassada tan aviat com sigui possible. La salut de la dona no només està obviada, sinó que està objectificada, posant un focus en la reproducció. Perquè al cap i a la fi, l'objectiu d'una dona és tenir fills. A veure, els coneixements d'aquella època no és res que s'hagi de seguir al peu de la lletra. Vull dir que ja no creiem en els humors, excepte en el bon humor, ni fem servir sangoneres per curar la mala sang. Però el moment en el que es descriu això i el que implica és el rellevant. Al cap i a la fi, aquesta malaltia, l'úter errant, també era anomenada histèria, que ve de la paraula grega d'úter, ja hi tornem, i potser sí que ens comença a sonar una miqueta més. A mesura que la història avança, es comença a culpar l'úter de l'irracional de les dones, aquestes emocions que les tornen boges, que no es poden controlar. També podia caure en aquesta categoria aquella dona que sentia un dolor que la medicina no podia explicar. Perquè, clar, si no es pot explicar és que la dona se l'està inventant per cridar l'atenció perquè no està preocupada de donar-li un altre fill que calli d'una vegada. Tant un punt la dona cau fora del motlle creat per ella i sense ella en la societat, la paraula histèria apareix. Avui en dia, per sort, ja no se'ns diagnostica amb això, tot i que el terme se segueixi utilitzant, però segueix havent-hi aquest problema. Quan la medicina segueix sense poder explicar símptomes, cau massa sovint en la culpabilització de la víctima. A més, que si ja tenim un sistema que no fa prou recerca en malalties feminitzades o fora de l'estàndard masculí, com volem diagnosticar-les? Com volem entendre-les si no tenim el coneixement suficient per fer-ho? Era el dolor de regla. Era normal, no? Aquest és l'exemple que llegia al començament d'un llibre anomenat Pain and Prejudice, en què fa recerca sobre el dolor de les dones i el tracte en la medicina. Molt recomanat. El que comporta la menstruació i les malalties amb les quals estan linkades, estan enllaçades, són àmbits poc estudiats. I potser un dia faré un vídeo només de la menstruació per parlar-ne amb tots els ets i uts. Per ara deixeu que us doni un exemple il·lustratiu de tot això. L'endometriosis. Una paraula que m'encantaria que us sonés a tots, però sé que no serà així. Més que res perquè la paraula diabetis sí que us sona, no? L'endometriosis afecta a 1 de cada 10 dones en edat fèrtil. La diabetis afecta a 1 de cada 10 persones. I tanmateix l'endometriosis rep un 95% menys el finançament. I tot i això la prevalència real, els casos que realment hi ha, estan infradiagnosticats. Per què? Aviat us ho diré, no m'avanço encara. Abans, per això, anem a entendre una miqueta més què és l'endometriosis. És una malaltia inflamatòria d'origen desconegut en la qual hi ha un creixement benigne del teixit endometrial fora de l'úter. És a dir, el teixit que hauria de créixer a l'úter s'implanta a altres llocs fora d'aquest. Quan arribi aquell moment del mes en el qual la tieta vestida de vermell ens ve a visitar, ens baixa la regla, aquest teixit que ha anat creixent per si havia d'acomodar una criatura es contrau i es descama, donant pas al sagnat. I aquí és quan comencen els sagnats fora de l'úter i el dolor que pot arribar a ser incapacitant. El mecanisme complet de l'endometriosis, sorpresa, no es coneix del tot. El que sí que es coneix és els efectes que té. Entre un 30 i un 40% de les persones diagnosticades pateixen infertilitat i el dolor patit pot ser incalculable i impedir una vida normal. I el tractament és complicat, invasiu i no sempre efectiu. I tanmateix, tot i ser una malaltia que pot sacsejar-ho tot, el diagnòstic és baix i lent. Per què? Ara sí. En primer lloc, per la normalització. Quantes de nosaltres no hem sentit alguna vegada que el dolor de la regla és normal? Que no n'hi ha per tant, que aguanta, que no res, que és normal. Normal. Normal, normal, normal. Doncs no és normal. No és normal si et deixa al llit sense poder moure't, si t'incapacita, si t'has d'inflar pastilles per poder fer una vida normal.
Aquest dolor, que no és normal, pot ser la senyal que alguna cosa no va bé, amagant una malaltia com l'endometriosis. Així que, per començar, aquest tabú, aquesta normalització del dolor per part de la societat impedeix un accés apropiat al metge o al ginecòleg. Però aquí no acaba el viatge, perquè un cop es decideix demanar ajuda, ve el següent obstacle. El metge t'ha d'escoltar, t'ha de creure i ha d'aconseguir diagnosticar-te. Cap de les tres és fàcil. El diagnòstic és complicat i el mètode definitiu que s'aplica és la lacroscòpia, que no és agradable. De mitjana s'estima que es tarda entre 7 i 8 anys des de l'inici dels símptomes al diagnòstic final. 8 anys, que es diuen ràpid. 8 anys. Aquest només és un exemple de malalties que passen sota el radar perquè afecten una població que no té el poder d'escollir què s'investiga, que pateix la normalització del patiment, que s'és ignorada perquè és que ets una histèrica. Per anar bé s'hauria de canviar la societat des dels fonaments. I a poc s'està fent, conscienciant els menstruadors, d'anar al ginecòleg i de què és realment acceptable. S'hauria d'erradicar el tabú, prendre la gent seriosament quan parla dels seus símptomes, preparar el personal mèdic, però és un camí llarg. Fa cosa de 2 anys, després d'una marató dedicada a les malalties minoritàries, l'Estel Soler, escriptora, actriu i més, va fer aquest tuit. Necessitem amb urgència una marató de TV3 per investigar l'endometriosi. Per què? 2 anys més tard, res ha canviat. Hi ha hagut una pandèmia entremig, sí, però poca cosa més. Però potser aquest és un bon primer pas de molts més que s'han de donar. Recuperar el que l'Estel reclamava. Una marató sobre l'endometriosis per fer una embranzida en la investigació i entendre més sobre aquesta malaltia silenciada. No vull ni puc acabar aquest vídeo sense dir que un cop més no he tocat ni la punta de l'iceberg. A més, cal remarcar que és complicat parlar de salut de gènere sense tenir en compte una visió de classe, sense parlar d'altres grups oprimits, de minories, del col·lectiu LGTB. Tots aquests factors interaccionen col·lectivament i per entendre'n un no podem ignorar els altres. Hi ha molta feina per fer, en tots els nivells. I fins aquí, que si no, no callaré mai. Bona nit, titis. Bona nit, tastaolletes. Tancament del vídeo. Moltes gràcies per haver-lo vist. Espero que hagueu après quelcom i us hagi fet bullir una miqueta la sang. Més informació del tema a la descripció. Aquí teniu més vídeos de temes similars o no tan similars. Recordeu que m'ajudeu moltíssim subscrivint-vos, donant-me claps i seguint-me a les xarxes socials @soctastaolletes. I que aquest vídeo forma part del col·lectiu Neurones Fregides. També els enllaços a la descripció. I que la meva tomaquera ja ha mort, però va donar molts tomaquets.